de la ciutat. Si fem una obra d'aquestes característiques i estem 20 anys per a construir aquestes obres, anem a reduir les rodalies un 50%. El servei de rodalies un 50%. Fa 15 anys, 125 milions de persones, hem perdut 125 milions de persones en els últims 15 anys, senyor Ric. Hem passat de 24 milions d'usuaris a l'any a solament 9,5 milions este any. Si ara damunt ho reduïm al 50%, què anem a tindre després del túnel passant, després de l'alta velocitat a Castelló, després de l'estació central i del parc central? Què anem a tindre? Un túnel molt bonic i una línia d'alta velocitat molt bonica que passa per l'Horta, però no tindrem usuàries. Les haurem passat totes a la carretera i en vez de tindre 3 carrils en la B21 tindrem 6 carrils, perquè hem enviat a tots. Entre València i Castelló anaven de 9.000 persones al dia en tren. Després del tercer fil anaven 9.500 persones. I aquests 8.000 i pico anaven per carretera, altra vegada, i passaren de 55.000 cotxes al dia a 75.000 cotxes al dia. Per tant, jo crec que la regla de 3 està molt clara. I s'estan imposant unes infraestructures que no fan falta. I el propi ministre de la Serna, ministre del PP, quan feu el tercer fil, que feu moltes coses dolentes, com vostès diguen, però sí que feu alguna cosa. Va apropar les senyals i va donar-li més capacitat a la línia. I la línia no està col·lapsada com ens la venen. La línia que pot assumir el 67% més entre Sagunt i Castelló i el 47% més entre València i Sagunt. Pensant que no es venguen que està col·lapsada i que n'ha que fer una altra línia. Insistís, quan jo era jovenet, anaven 43 de taronges tots els dies a la frontera, a la d'Endaia i a la de Cerver. Per tant, avui van molts menys. I quan parlem del projecte que es volen vendre de València a Castelló, un tren d'alta velocitat, es parlen de com van a ser les rodalies. I es diuen que en vez de 16 trens al dia, com hi ha ara entre València i Barcelona, en van haver 40. I les rodalies van a ser els mateixos 42 trens que n'hi ha ara, que n'hi haurà en el 2050. O sigui, que quan dix boira i ens diu que el corredor mediterrani i el tren d'alta velocitat és necessari per a millorar les rodalies, és mentira, perquè ells mateixos han posat com a valoració que les rodalies no augmenten. Bé, les rodalies no augmenten, augmenta la llarga distància i encara tenim per a duplicar, inclús en alguns casos triplicar, si circulen per la nit, els trens de mercaderies. Jo crec que n'hi ha encara un recorregut importantíssim. No fa falta fer una línia d'alta velocitat d'aquestes característiques, perquè a més, el túnel passant el que faria és reduir 5 minuts per anar de l'estació del nord, en aquest cas de l'estació central, fins a l'eixida de l'Horta. 5 minuts. Fa anys se tardaven 10 minuts en eixir des de l'estació del nord al túnel del Cabanyal. Avui se tarden 14 minuts. Per tant, qui són els culpables? Ara són els salvadors. Hem tardat 4 minuts més, ara anem a reduir 5 minuts. Hem guanyat 1 minut. La línia d'alta velocitat entre València i Castelló se tardava entre l'estació del nord i Castelló 37 minuts. Se pujava en 7 minuts, ara ho han tornat a reduir perquè s'han donat compte que s'escau. I ara tarda en aquest moment 38 minuts. Després de la construcció de l'alta velocitat se tardaran 10 minuts menys. Anem a gastar 5.000 milions d'euros per estalviar 11 minuts? Realment, la societat valenciana estem disposats a dilapidar tots aquests diners per tindre un tren que arriba 10 minuts abans a Castelló? Si ho assumim, estem boges. Si consentim que les persones que estan governant en aquest moment assumisquen aquest gasto per a solament tindre aquest benefici, s'ho tenim que fer mirar. Per tant, és una situació complicada, evidentment, perquè el transatlàntic que significa el govern, el Ministeri de Transports, i que significa inclús el suport de la Generalitat, és molt difícil de contrarrestar, però són moltes persones. Així avui són unes 40 persones, però són moltes més en altres llocs. Són moltes més qui defensem el medi ambient i qui defensem el territori i qui defensem que no se dilapiden els nostres diners. Per tant, no som solament els que estem així, som moltíssimes més. Jo crec que cada una de les infraestructures mereix una atenció especial, però no tenim molt de temps. Per tant, igual ho volem deixar així, va continuar el nostre amic Joan, i després, si voleu, ampliem alguna informació en alguna d'aquestes infraestructures.
s'heu perdut ja, però jo crec que no, perquè estem intentant fer el més claret que puguem. La proposta té 3 parts. El canal d'accés és la manera de soterrar les vies entre el Boulevard Sud i l'Estació del Nord. És prou senzill el que estem parlant. Ahir nosaltres estem bàsicament d'acord, després farem alguna matisació. Les vies del tren no solament estan impedint que se construïsca el parc central, estan impedint també que els barris del sud estiguen soldats, estiguen aproximats. Però el que passa és que aquí apareix l'estrella de la pel·lícula, no? El túnel passant. Què és un túnel passant? Pues un projecte que té 2 parts importants. Una nova estació retranquejada de l'estat actual, que quedaria sense utilització ferroviària, i això ja és prou complicat d'assumir, una estació semisoterrada i un túnel que és de l'estació actual, passa per la Gran Via, després per l'Avinguda Aragó i connecta amb la zona d'Alboraia. Repetís, tot el motiu d'esta moguda és que l'actual estació és en cul-de-sac, que després, si voleu, podem aclarir que la nova també seria en cul-de-sac. Això seria l'estació, una maqueta de l'estació, perquè és una estructura ja vella, de l'estació de l'arquitecte Portela, i en primer pla no teniu la plaça de Bous, i per tant enteneu perfectament que les conseqüències per a la gent que va tots els dies a València per un motiu o altre, o a Gandia per un motiu o altre, hauria d'estar retranquejada del carrer de Xàtiva i a més hauria de baixar per agafar unes escales o un ascensor. Això ens sembla absolutament innegociable. Jo crec que són els usuaris fonamentals de la Rodalies els que han de prendre la paraula i dir que l'estació del Nord no se toca, perquè està en un lloc perfecte, on la gent entra i ix a peu de carrer. Pel seu valor històric, que no se pot deixar sense ús ferroviari per a convertir-lo en el que probablement se convertiria, que seria una galeria comercial, com hem vist en alguns altres casos. D'altra banda, i això suposa que en Ramon després ho podem comentar, no és el mateix una estació de Rodalies que una estació de llarga distància. Podeu fer el pensament perquè és molt senzill. Els usuaris, els motius per els quals un va agafar un tren per anar a Barcelona, anar a Sevilla o anar a Bilbao, no és el mateix que la gent que utilitza el tren per anar a estudiar, per anar a treballar, per anar a Castelló, per anar a Gandia, per anar a Xàtiva, per qualsevol motiu. Per tant, l'estació de llarg recorregut, sigui la que està ara, que és la Joaquim Sorolla, o la que nosaltres després vos proposarem, és una estació metropolitana, és a dir, que no abarca tota l'àrea i que té unes funcions molt diferents, perquè necessita aparcament, perquè necessita connexió amb els autobusos, perquè necessita altres instal·lacions, com podeu veure quan es va a l'estació Sorolla. Tota aquesta moguda, evidentment, i els nostres amics, l'altre dia connectarem amb ells de la moguda Parc Central sense especulació, ja estan dient que tota aquesta moguda el que faria és retrasar encara més la posta en marxa de tot el parc. Hi ha un argument que jo crec que és possible que molta gent diga bueno, doncs els diners estan per això, si a més venen diners d'Europa, els costos econòmics i socials de tota l'operació són inassumibles. Inassumibles. Ara després farem una xicoteta comparació. No solament estem parlant d'unes obres llarguíssimes en el temps, sinó, sobretot, que en aquest període de transitorietat els servicis se veuran absolutament afectats a pitjor del que ja estan en aquest moment. No? Torno a insistir en el que he dit al principi. El túnel i l'estació van unides a la nova línia d'alta velocitat València-Castelló. I, com acaba de dir i explicar molt bé Joan Ramon, és una línia que està molt lluny d'estar saturada. Recordeu les dades que ha donat, admet encara un 67% més de capacitat entre Sagunt i Castelló, un 47% més entre València i Sagunt. I sobretot, perquè a més hi ha alguna cosa, igual que podem dir que l'estació del Nord no se toca, hem de dir que l'Horta no es toca ja més, que ja n'hi ha prou. Sobretot quan estem parlant d'alguna cosa tan difícil de sostindre, tan difícil de defensar,
com és una nova plataforma. És que moltes vegades no som conscients del valor de les coses que tenim més a prop. No hi ha ninguna altra ciutat mediterrània que disposa d'aquest patrimoni ambiental, paisatgístic, històric, que no solament són els camps, sinó el sistema de regadiu, tota la història de la que ara no anem a encetar. Bueno, un dels molts estudis que demostren o que han fet en el Salamà i han dit no hi ha ni una sola línia d'alta velocitat que siga rentable. No anem a insistir més. Però sí que m'agradaría dir que así diu que los investigadores, tras lamentar que el gobierno no haya publicado los análisis en los que se basó para decidir la construcción de cada corredor. Repetís, los investigadores, tras lamentar que el gobierno no ha publicado los análisis en los que se basó para decidir la construcción de las líneas de velocidad, ¿por qué no s'han publicat? Sabeu per què? Perquè no existeixen. No existeixen. Les línies d'alta velocitat han sigut ocurrències polítiques de cada moment polític segons quina era la relació de forces entre els governs de l'Estat i els governs autonòmics. Això que estic dient és molt fort, però estem disposats a demostrar-ho. Per què no aporten els estudis corresponents, costos-beneficis? Què és el que ha d'acompanyar tots els documents? Ja, per acabar d'arreglar, quan veus un mapa que promou el Ministeri de Foment actual, que diu quines són les línies d'alta velocitat ara mateixa, ahí està dient que la línia entre València i Castelló ja és d'alta velocitat. Per tant, no? Un segon, Joan. Sí. Per a ser rigoroses, sí que hi ha un informe, és l'informe Tomillo, que el que deia és que la de València era molt important que vinguera, perquè, entre altres coses, que cadascuna de les persones que venien a Madrid se prenguera una cervesa en València, doncs això anava a pujar el PIB, no sé quants punts, no? Evidentment, això no és així, i a més, aquest informe dia que tenien que vindre, perquè fos rendible, més de 6 milions de persones a l'any entre València i Madrid. La realitat és que el primer any sigueren 1.400.000 persones i ara va pujar una miqueta per el que us deia abans de que ja no té competència, i són 1.700.000 persones. Estem encara molt lluny. Espanya és el segon país del món que més quilòmetres té, per habitant el que més, evidentment, però a més és el que menys utilització té. Entre París i Lyon n'hi ha 26 milions de persones que utilitzen alta velocitat. Entre Tòquio i Osaka, 256 milions de persones. Així, 1.700.000 persones. Per tant, jo crec que les diferències estan ben clares. L'informe Tomillo, al que fa referència Joan Ramon, era un informe ad hoc, és a dir, el típic informe encarregat perquè diga el que té que dir. I, com molts altres informes de previsions econòmiques, no tenen base científica. Això ho explicava molt bé Carl Sagan quan dia que les previsions a llarg termini són pseudociències. El que sí que estava clar, abans de que se començara, és que no hi havia possibilitat de preveure una quantitat d'usuaris tal que fera que la línia fos amortitzable. Recordem, perquè a vegades els números se'n van del cap. Una línia, un quilòmetre està entre 20 i 50 milions d'euros. Un quilòmetre entre 20 i 50 i un quilòmetre costa de mantindre a l'any uns 100.000 euros. Ara feu el càlcul quan aneu a casa i mireu a veure entre 20 i 50 milions d'euros quants hospitals se poden construir, com se poden renovar el sistema escolar, com se poden renovar les rodalies, com se pot renovar el sistema metropolità de transport, la MT valenciana, el metro de Barcelona, el metro de Madrid, que sol estar la gent cada dia utilitzant transports locals. Per tant, de vegades resulta un poquet pensar que les coses estan en eixa línia. Que no se soluciona el pla de les mercaderies pel corredor mediterrani ho acaba d'explicar perfectament. Però és que fixeu-vos la paradoxa. Mentre s'està dient declaracions institucionals,
la lluita contra el canvi climàtic, etc., s'estan promovent inversions en carreteres. Per exemple, l'ampliació del bypass actual. Una absoluta contradicció. I per acabar, de manera molt rapideta, perquè ja estem arribant quasi a l'hora de la nostra intervenció, independentment de que Joan Ramon vulgui afegir alguna coseta més, molt ràpidament vos explicaré que nosaltres, grup de professionals jubilats, en el 2017 vam plantejar una alternativa. És dir, una altra manera de resoldre aquest problema, si és que n'hi ha un problema. Tant en les al·legacions que hem fet en novembre, en realitat les dues al·legacions eren una esmena a la totalitat i explicaven per què. Perquè Rodalies ja recorregut requereixen tractaments diferents, encara que puguen estar connectats, perquè hi ha que apostar firmement per el servici de Rodalies i perquè, a més, les alternatives que se promouen han de tindre en compte el temps d'execució per a no alterar més de lo que ja estan els servicis ferroviaris. I això significa, així, igual que en el corredor mediterrani, igual que en el port de València, igual que en les carreteres, aprofitar al màxim el que ja n'hi ha. Aprofitar al màxim el que n'hi ha. I apostar per el transport de carretera al ferrocarril. Fixeu, estem parlant del dièsel. Ja estàvem plantejant la pregunta si el tema era AVE a Castelló o el que havia que fer era transportar mercaderies per tren. En el blog que tenim en el diari.es hem fet també una sèrie d'articles molt didàctics i molt explicatius clarets perquè la gent pugui entendre de què estem parlant. I alguns interrogants estan plantejats si el que s'està plantejant de veres és un projecte o és fum, per a tindre-nos una altra temporadeta integrats. Lo del bypass ferroviari és de les coses més senzilles que se poden entendre. És una manera de construir una línia de ferrocarril. En lloc d'ampliar l'actual bypass a Pegaet, com fan, per exemple, en altres països, que aprofiten el territori al màxim, d'un bypass ferroviari. Un bypass ferroviari que, a més, sí que connectaria en els polígons, en els sectors logístics que estan en Vara de Quart, en l'A3, etc. Això sí que tindríem. Només, com diu Vicent, només que un 20% poguérem traspassar camions de l'autopista al ferrocarril, ja estaria justificat per la construcció de... Per tant, l'alternativa l'entendreu perfectament. L'estació del nord no se toca. Se té que mantindre per a Rodalies, que és la funció més important del ferrocarril. Cal potenciar l'estació del Cabanyal, que té un potencial important per abastar no sols els barris marítims, sinó també les zones universitàries. Una modesta llançadera podia servir perfectament per a connectar els campus universitaris. Una nova estació passant metropolitana. On? Al sud, on està ara la Font de Sant Lluís, que ja n'hi ha una estació tècnica dels trens. El senyor Ribó, no volia citar cap protagonista polític, però me pareix que és important. El senyor Ribó dia, en la seva campanya electoral última, va dir, és que no pot ser que Madrid 3, Barcelona 2, València 0. Se parlava dels túnels. I bueno, la resposta és, això no va de veure qui té més túnels. Això va de veure qui té el servici ferroviari més eficient, més normal, més social, etc. Per cert, una alternativa per a la B21, que per cert ja l'anomenaren. Quan se donaren compte que havien, ara va dir clavar la pata, o no dir res quan s'amplià el tercer carril, després van rectificar i van dir, d'acord, val, però un dels 3 carrils el dedicarem al VAO, que vol dir vehicles d'alta ocupació, per acabar sent els autobusos o els cotxes que porten 2 o més ocupats. Però això ja se n'han oblidat, I aquest és el resum de la proposta. Torno a insistir, l'estació del nord queda per a Rodalies, una nova estació al sud, a prop de la FE metropolitana, de llarg recorregut, on se podria fins i tot traslladar ahir
l'estació d'autobusos per a connectar millor i que fora intermodal, i un bypass ferroviari per a resoldre el tema de les mercaderies. Algú diu de vegades que és una solució, com diu esta imatge que hem elaborat, ben senzilla i que jo crec que s'explica perfectament per si mateix. Per si mateix. Torna a existir, l'estació del nord no més rodalies, s'acaba el parc central perquè se soterren les vies, els servicis que avui presta l'estació Joaquim Sorolla se traslladen a una nova estació a la Font de Sant Lluís i se construeix un bypass ferroviari per a les mercaderies. Algú diu que les comparacions són odioses, però cal de vegades fer algunes comparacions. Esta és l'última diapositiva de la pel·lícula d'esta vesprada. Dels mateixos projectes oficials se poden treure algunes xifres. El canal d'accés diu el projecte bàsic 400 milions d'euros, aproximadament. 437. Això té molt poc de valor perquè ja sabem, jo vinc fent la broma de que l'obra pública entre el projecte, el pressupost inicial i el final cal multiplicar per pi, el número pi. La nova estació serà enterrada 1.000 milions i pierdo dinero? 1.100 milions. Vale, 1.100 milions. Algú aposta per alguna cosa més? Per alguna aposta més? El túnel passant i 2 estacions subterrànies. 1.000 milions més. 2.000 milions. 2.000 milions. ¿Algo más? ¿Apuesta? És un xoc, però no és ningú xoc baladí, perquè la nova plataforma entre València i Castelló, 1.000 milions. Entre 1.400 i 2.250. L'ampliació del bypass actual sí que sé el que he dit, perquè estan parlant d'uns 400 milions d'euros. Imagineu-se la diferència. Jo no he fet la suma perquè me donava vergonya fer la suma. La suma total, 5.200 milions d'euros, si no se duplica. Solament el que diu l'administració, 5.200 milions d'euros. Tots sabem que aquesta xifra no se pega. Mireu a la dreta. Canal d'accés, que estaria simplificat. Per què? Perquè només seria per a rodalies. Per tant, aquesta quantitat de l'esquerra aniria a la baixa. Una nova estació metropolitana al sud de l'actual en superfície no és el mateix que l'estació semienterrada. Una estació senzilla, com la que n'hi ha a Montpellier, com la que n'hi ha en altres ciutats. I un bypass ferroviari per a mercaderies no l'hem avaluat, però és evident que estem parlant en temps, en pressupost i en interferències d'unes xifres absolutament astronòmiques front a una proposta per cert. Jo no hem vingut avui així a vendre la nostra proposta, com no ho hem fet últimament. Les nostres al·legacions anaven directament a contestar i acabàvem fent una esmena a la totalitat a les dues. Només vam fer una tercera al·legació perquè el Ministeri, en un dels dos projectes, feia referència a la nostra alternativa, torna a insistir, una modesta aportació de 3 professors jubilats universitaris, perquè el Ministeri va fer al·lusió a la nostra proposta i la va descalificar, com se descalifica ràpidament el fil del pas, sense aprofundir massa. Deixem així la... No sé si vos hem marejat massa, no sé si m'ha portat massa informació. A mi m'agradaria fer dos puntualitzacions molt ràpides i ja podem passar al debat. És algo, sense oblidar moltes coses, evidentment, i igual després les dic, però de lo que ha dit Joan, per exemple. Solament el 4% de les persones que agafen l'alta velocitat van caminant a l'estació. Per tant, no fa falta que estigui allà on està. Pot estar en la Font de Sant Lluís perfectament. Perquè el 96% de les persones van en un altre mitjà de comunicació, el metro, el tramvia, en bicicleta o el que siga. Per tant, es dona igual, parar en un lloc que parar en l'altre. Una altra cosa són les rodalies, que la majoria de les persones que van en rodalies després se'n van caminant o en el metro, perquè això està intercomunicat. Per tant, no n'hi ha per què ser central l'estació de l'alta velocitat. El que sí que té que ser central és les rodalies, i per això creiem que és millor deixar les rodalies on estan. No és igual fer un canal d'accés de 6 vies soterrades en un caixó que sí que cus, entre cometes, els dos barris, però que incrusta un caixó al mig dels dos barris. El que nosaltres plantegem són 2 vies que anirien des de la Font de Sant Lluís a l'estació del nord de València, semisoterrades, per tant reduiria la despesa una barbaritat.
i podria servir perquè el parc central fos veritablement un parc i no el que estàvem dient anteriorment, que sigui un caixó o un macetet enmig de València. I una altra cosa de les que ens aclareixen molt que no se preocupen de les rodalies, i és que la proposta d'estació central, en el primer pis, en el primer nivell, va l'alta velocitat. 1.500 persones al dia utilitzen l'alta velocitat, en el millor dels casos. 40.000 persones les rodalies, en l'últim pis. Per tant, embotim a 40.000 persones en el segon pis, mentre deixem el primer pis per a les persones. Se'ns explica molt clarament quines són la manera de plantejar les infraestructures, no? A qui van dirigides. Joan ha dit la clau, i m'agradaria acabar en això, l'optimització. Optimització de les infraestructures que n'hi ha en aquest moment i optimització de recursos econòmics i del territori. I això és la clau que tenim, que no hi ha que gastar-se 5.200 milions perquè això són inversions, que ho diuen els polítics. És que si no perdem les inversions. És que jo vull que el territori tal com està i donem aquests diners per a que més gasten el que jo vulgui. I això és la clau. Sobre les mercaderies, per finalitzar, ara sí. En l'estat espanyol és un 4%. Fa poc era un 2,4%. A l'entrar les empreses privades ha augmentat una miqueta. En França és el 10% i en Alemanya el 23%. Per tant, la 5 estem molt lluny i per això fa falta infraestructures que vagin dirigides d'una manera clara a les mercaderies, perquè el futur també són les mercaderies, el futur és transportar les mercaderies i per això no fa falta ninguna ampliació del port. En aquest cas el ferrocarril té molt a dir i evidentment si no potenciem les mercaderies no van a poder anar per tren. No? Per tant, jo crec que en aquest cas agrair a Joan i a Zaya que ens hagin el meu modesta opinió és caure en la trampa. Perquè, com diu Vicent, té raó, Torres, per a comparar s'obliden d'una cosa molt important. No se trata de comparar entre la 2 i la 6, entre la 4 i la 1 o entre la 1 i la 3. Se trata de comparar entre lo que n'hi ha ara i millorar-ho. Sí o no? Pareix que siga una cosa absolutament normal. Doncs no està funcionant així. Vostès estan donant per sentat que el que n'hi ha ara no serveix i per tant no és millorable. Com vostès volen que anem al seu argument, estan plantejant una nova plataforma ferroviària. Torna a insistir, lamento molt personalment com a contribuent i veí que ha nascut el nord a nord que els ajuntaments, començant per el de València, estiguen, diguem-ne, esposant-se de damunt i dir, no, que no passa per l'Horta, si és per el Pirineu, estic exagerant, no? O ajuntaments de la línia que diuen, bueno, doncs o farem un pas per dalt, o farem un pas per avall. Jo crec que és un error conceptual bàsic. És que estan en moltes més coses a la vegada i que aquest projecte no l'han reflexionat. Perquè és cert que a primera vista pot ser equívoc. Perquè diuen, no, un túnel, doncs sí, estupendo, clar, una AVE a Castelló, clar, si està la línia saturada, doncs tindrem que fer... Però això no és el deure de les nostres administracions, que paguem impostos i tenim un govern autonòmic, un govern local, un parlament, amb assessors, amb diputats, amb diputades. La pregunta que faig, què fan? Per què no han dedicat una reflexió a un tema tan important com este? Per què? Per què s'han deixat portar? No tinc la resposta. No crec que siga una qüestió de mala fe ni de... No. Clar, han pillat en mitja dotzena de persones que sí, que li hem dedicat temps a rascar i averiguar. Vos tinc que dir que a vegades, quan plantegem aquestes coses, diem estarem al·lucinant, que és tan senzilla la resposta, que l'alternativa és tan senzilla, com és possible que no s'hagin parat a... Vos tinc que dir que abans de llançar-la en el 2017, la proposta alternativa, que no l'han canviada, vam fer alguna consulta amb tècnics del ferrocarril i ens digueren que tenien raó.
però que ells no anaven que això tenia que ser decisions polítiques, que no estaven dient ninguna barbaritat. Què més podem fer? Nosaltres el que estem fent. Si la setmana que ve ens criden per anar a un altre auditori a explicar una altra vegada la nostra història, ho farem. Nosaltres, o sigui, algun altre company, tots no podem estar en tot, però moure a la ciutadania en un tema com este, jo la impressió que tinc, a vegades me puc equivocar, és que estan llançant fum. Com és possible, per el que diu Joan Ramon, que estan promocionant dos grans projectes i al mateix temps estan ampliant l'estació Sorolla, que és provisional. Hi ha una contradicció forta. Què passa, que no? De veres no s'ho creuen ni que el que volen és anar a curt termini? No ho sé. Però en qualsevol cas, l'actitud del Ministeri d'Obres Públiques, que és com jo l'he anomenat sempre, que és on vaig començar a treballar en l'any 74, l'actitud del Ministeri d'Obres Públiques és una actitud colonial. Ho hem vist així, ho hem vist en el port de València, ho hem vist en la polèmica, que jo l'he seguida molt a prop, perquè és pareguda a l'hora sí, l'ampliació de l'aeroport del Prat en Catalunya. Quan se fan projectes que, com vas a dir que no? I damunt hem tingut que escoltar algun comentari, però vosaltres no sou ecologistes i esteu a favor del ferrocarril. Ara, què vos passa? Complicat, Complicat. Però bueno. A mi, si em permet, Joan, jo crec que podem fer coses. Podem, primer, el que ha dit, o sigui, fer xerrades de consciència. Molta gent no està més cabrejada amb això, simplement perquè no sap. O sigui, no sap que li van a partir la seva horta, no sap que li van a posar un mur de 2 metres, no sap el que va portar a la seva vida, no sap que els seus nets, els seus fills no veuran l'horta que nosaltres hem vist, no veuen que minvarà la qualitat de vida, no veuen que destrossarà el territori, no veuen que això afectarà en un moment d'emergència climàtica. Aleshores, el que hem de fer com a societat i com a poders públics és, els que estan conscienciats, és fer tot el possible per conscienciats. I després, a les persones podem organitzar-nos, podem fer xerrades, podem associar-nos a entitats que estiguen fent pressió als polítics, podem fer grups de pressió, podem continuar fent reunions, poder organitzar manifestacions. Òbviament, uno, com a persona única, no pot fer-ho, però si ens organitzem sí que es pot. O sigui, no, esto, el que ha dit el company sí que és cert. Una vegada comença ja no podem aturar-lo. Però el que podem fer és organitzar-los per aturar-lo ara, per a dir molt clar, tant al govern valencià, que és això. No sols és que ells tinguin una actitud colonial cap a nosaltres, és que nosaltres acceptem una actitud colonitzada. Ai, és que, bueno, com a mínim ens deixaran diners. No, van a destrossar-nos el territori. Doncs organitzem-nos i fem una reacció i que li quede molt clar a la Generalitat Valenciana i al govern d'Espanya que tenim dret a decidir com volem que sigui el nostre futur. Vos recorde que la Generalitat Valenciana té competència exclusiva en ordenació del territori, ordenació del transport, protecció del medi ambient. Està el pla de protecció de l'horta, està el pla de mobilitat metropolitana, el pla d'acció territorial de l'Hospital de Papinyol, està el pla regional metropolità. I què passa? Que una cosa que té un impacte tan profund en tota l'estructura del territori, no sols en la protecció de l'horta, no és motiu de dir, alto. Evidentment no tenim la paraula clau que diga què és el que hem de fer per a parar-ho, sinó estem segurs que de manera inclús suïcida aniríem a per això, perquè creiem que és importantíssim. El que tenim clar és que si no fem res, ho han fet ja. Moltes vegades hem posat barricades que han aturat les coses, perquè nosaltres hem sigut més fortes i hem aconseguit que al final no arriben. Però en tot cas, el que tenim clar és que si no fem res, ho han fet. Per tant, fem el que fem, anem a intentar aturar-ho. Esta xerrada és important i totes les que hem fet, les centenars que hem fet, també tenen molt de pes i el que vosaltres conteu per ahir també té molt de pes i sobretot la organització. Si estem organitzades podem fer-li front, no estem a la mateixa altura, però nosaltres també tenim molt de poder i quantes més siguem, més pressió, perquè aquesta pressió moltes vegades ells tenen por de que les urnes parlen també i quan veuen que n'hi ha molta capacitat
que n'hi ha moltes persones que estan darrere d'això, el centra un poquet el tremolar. I per altre cantó, pues, moltes vegades es venen que les coses són importantíssimes perquè són importantíssimes i la gent evidentment no està informada. Jo sé que vos van a dir que el túnel passant és importantíssim perquè va connectar el sur al nord i tal, que això ja podria ser en l'actual, a la setmana que ve ja podria estar connectat en el mateix tren, aniria de Xàtiva a Castelló. Però vos van a dir que n'hi ha estacions, que n'hi haurà estacions en Aragó, que n'hi haurà estacions en la universitat, en Tarongers i tal. Jo us vull recordar que ja n'hi ha estacions en Aragó i que n'hi ha estacions en Tarongers. N'hi ha un metro en Aragó i n'hi ha un tramvia en Tarongers. El que hem de fer és treballar per una xarxa que estiga intercomunicada, que siguin usos intermodals i no que solapem una xarxa amb altra xarxa. Per tant, insistís, el que hem de fer és optimitzar, i per això estem aquí, per explicar que hi ha una alternativa zero. No és no construir res, és optimitzar el que ja tenim en aquest moment. Es queda una pregunta, sí, si parece.